Amsterdam ha acollit l'Open Dutch de patinatge sobre gel, en què hi va participar la cardedeuenca Laura Esbrí. Vaig estar en la final dels A dels 500 metres i en la final A dels 1000 metres i això em va donar accés a la superfinal, aconseguint al final la cinquena plaça de la categoria sènior. Molt contenta dels resultats i vaig millorar el temps en totes les proves, llavors era l'objectiu que estava marcat, per tant no em vaig satisfeta allà. Un objectiu marcat sense haver-lo pogut provar en condicions òptimes. Bueno, és l'objectiu, però mai està clar, perquè aquí a Barcelona entrenem a la pista de gel del camp del Barça, però és una pista una mica més petita i les condicions del gel, el fer-lo servir molta gent i moltes hores de sessió pública no són mai les òptimes, amb la qual cosa mai no podem entrenar a les velocitats a les que després competim. Però mai saps realment què sortirà a l'hora de la veritat, perquè a part d'això només podem entrenar un cop a la setmana. Llavors és molt just realment per aconseguir un bon nivell de patinatge de velocitat sobre gel. Malgrat tot, la Laura s'esforça al màxim per aconseguir estar a l'alçada. És més agraït si ho pots fer al màxim nivell, llavors això requereix molt d'entrenament i, per descomptat, dedicació i una certa prioritat. Tot i així, si haig de prioritzar alguna cosa, al final són els estudis, perquè és el que em donarà feina. No és un esport molt popular, per tant no hi ha ningú que es guanyi la vida patinant. Bueno, és un esport amb el que hi porto molts anys i llavors és com que ara començo a veure els resultats de tota la feina feta. Llavors, de moment sí que m'agradaria no deixar-ho i seguir a tope. És un esport que costa molt fer a mitges, perquè sí que pots seguir patinant encara que no estiguis entrenant tant, però llavors no pots competir al mateix nivell. A part de patinatge sobre gel, Esbrí també fa patinatge sobre rodes. També en aquesta modalitat ha aconseguit recentment bons resultats. Vaig anar a Pamplona a competir en una marató que es diu la Pamplona Pentra la Reina i és coneguda com la marató més dura del món. Vaig quedar cinquena i bueno, és el millor resultat que he tingut en aquesta prova, tot i que ja he competit quatre vegades, crec que aquesta era la meva cinquena. I bueno, estic molt contenta perquè venen patinadors francesos, venen gent que està de selecció espanyola i vaig quedar en molt bona posició, millorant el meu temps respecte a altres anys. Vaig acabar amb 1:17. Sobre gel forma part del Club Barcelona Short Track, l'únic de l'estat espanyol, i sobre rodes competeix amb el Club Patinatge Cardedeu. L'inconvenient, en aquest cas, és que han d'entrenar al carrer. El club fa anys que espera una pista de patinatge que ja està aprovada per l'Ajuntament i que hauria de construir-se aquest novembre. Ens acostumo a entrenar tres cops a la setmana físic i tres cops a la setmana rodes. A vegades faig entrenos dobles en un dia o a vegades faig els 6 dies de la setmana. També depèn de si tenim competicions al cap de setmana o si descansem. Va decidir que volia començar a entrenar un dia quan, estant a quart de primària, va anar a patinar amb els seus pares i un amic. I jo veia que no podia frenar, no podia frenar, no podia frenar, i vaig dir no pot ser, no pot ser, amb el que t'agrada patinar i no frenes. Al final em vaig haver d'agafar una farola perquè hi havia una carretera i bueno, li vaig dir a la meva mare que volia aprendre a patinar i que havíem de buscar un lloc on m'ensenyessin. Des d'aleshores no ha parat. Perquè m'agrada molt la sensació de velocitat i l'adrenalina de controlar aquesta velocitat. És un esport molt bonic perquè et porta viatges bastant, amb les rodes com amb el gel. Hi ha poca tradició aquí a Catalunya, llavors de seguida surts, encara sigui només per Espanya, però et mous molt. I llavors també les carreres són quasi sempre a l'aire lliure, ja sigui pista o circuit, llavors és la sensació aquesta d'aire fresc a la cara i de velocitat és el que més em motiva a seguir patinant. Treu molt temps, vull dir, evidentment és temps que li dediques perquè t'agrada, però és una gran quantitat de temps que estàs dedicant a una única cosa, llavors és potser un contra. I que, bueno, sempre està el tema de les lesions. El patinatge sobre rodes, igual només quan et caus et fas rascades i ferides més superficials, has de tenir mala sort per fer-te mal mal. Però amb gel és més fàcil que et caiguis i et facis mal. Llavors és molt fàcil fracturar-te alguna cosa i és potser una de les coses que també em tiren cap enrere.
que a vegades en una carrera entra al meu cap i diu: Laura, no puris més la curva, que t'aniràs al terra. Però la Laura té clar que de moment vol seguir patinant i ara s'ha marcat com a objectius millorar el resultat al Campionat d'Espanya de circuit i poder competir a la Copa d'Europa sobre gel. És la Copa d'Europa, vull dir, és el més alt que hi ha a nivell de gel, llavors és un... Bueno, seria molt bonic anar-hi. Jo no crec que pugui anar a les Olimpiades perquè crec que he començat amb el gel una mica tard, però poder anar a la Copa d'Europa ja seria molt. Accedir-hi li permetria també ser considerada esportista d'elit. Això li facilitaria conciliar els entrenaments amb la carrera universitària que està estudiant, física. De fet, un altre dels seus objectius és participar l'any vinent a les Universíades, les Olimpíades en l'àmbit universitari. I que també tinc bastants números de poder participar i és una altra cosa que m'encantaria. És tot una experiència. El tiempo sí.